Acabe aquest 2022, des del Govern del Consell Generau d'Aran, abans que res volem desitjar-vos que el nou any que arriba sigui carregat de bones notícies, d'esperança i sustot de salut entre tots vosaltres i vosaltres. Des del Consell Generau d'Aran hem assajat pendent aquest any d'activar totes aquelles accions i projectes que pendent els 10 anys de crisi sanitària i social demoraren aturadi. Vull destacar uns quants que pensi que són essencials que la Val d'Aran pugui plaçar-se ja en camí del segle XXI. Hem treballat a massa amb el sector ramader en aquest projecte l'hora d'instal·lació d'antenes i de colliers GPS en control del bestiar que adelat també pugui servir aquest projecte entre d'altres qüestions relacionades amb la cobertura en les zones de muntanya. La innovació ha estat un dels AES que hem treballat a Junts amb el Hub d'Innovació EPIC, que ja dà suport a qualque emprenedors destacats en aquest món de la tecnologia. En els airaus de salut i atenció social podem dir que per primer cop a Val d'Aran comptem amb un servici d'atenció domiciliària que atén a tour de 30 de persones en casa seva. Un servici que a Val d'Aran no existia en aquell moment i que permetrà que aquelles persones, ja sigui per edat o per discapacitat o per qüestions puntuals, hagin besoin d'estar atengudes en casa seva, no s'hagin de desplaçar net a l'hospital, net a la residència. En els airaus de llengua i cultura sabets també que era una de les reclamacions importants que hem mantingut pendent aquest temps i de la millora d'aquesta competència com a eix vertebrador de la institució. Sense llengua i cultura, que ho hem dit molts cops, no existís la institució i per tant no existís aquella gestió des de la proximitat que creiem que és essencial que la qualitat de vida dels aranesos i des araneses se mantingui en nivells dignes. En definitiva, ho hem treballat tot aquest any també en artenye majors quotes d'autogovern i consolidar la nostra autonomia política, que consideram que és bàsic com a digui que la gestió des de la proximitat se pugui mantenir i que la Val d'Aran pugui decidir per ella mateixa sus aquelles que li són propis. Una de les qüestions més destacades que aquest 2023 se metrà en funcionament, com a sabets, és la gestió directa des del Consell Generau d'Aran de totes aquelles relacionades amb les emergències i la protecció civil. A comptar de l'1 de gener, els pompiers de la Val d'Aran dependran única i exclusivament del Consell Generau d'Aran. Penso que una hita força important. Vull també agrair a tot el sector, al cos de pompiers, als seus responsables i a totes aquelles persones que al llarg d'aquests darrers anys han fet possible que arribem a tenir aquest traspàs competencial. Són, com a digui, força AES des que m'ho hem cuidat, des que assajaram l'agents de les nostres possibilitats de seguir cuidant-nos, assumint també la crítica i els errors que puguem cometre, més sostem amb el compromís que la Val d'Aran i la seva gent viuen de manera digna i amb totes les oportunitats de futur que les siguin possibles. Per part meva, res més, desitjar-vos novament un herós any nou i que sigui ple de salut.